Avui, després de 2 anys, podem tornar a sortir al carrer amb tota normalitat. Ja està, gràcies al compromís del conjunt de treballadors i treballadores, de delegats i delegades, a les empreses i especialment dels delegats i les delegades de prevenció, que quan va començar aquesta pandèmia van vetllar per la nostra salut als centres de treball. El nostre reconeixement, per tant, avui a tota aquella gent de prevenció de riscos laborals, de les empreses, però també a tota aquella gent i a tots aquells treballadors i treballadores de les residències, de la sanitat pública, que gràcies al seu esforç estem avui aquí. També és un 1 de maig de celebració. Hem aconseguit que avui estem en millors condicions de treball, en millors pensions que l'any passat, que l'altre, que l'altre i que l'altre. Hem pogut començar a revertir les retallades que van començar el 2010. Hem pogut derogar parcialment la reforma laboral. Nosaltres, davant d'aquella gent que ens plantejaven en el debat de la reforma laboral el tot o el res, hem escollit el camí gradual cap al tot. I avui hi ha millors condicions de treball gràcies al paper especialment dels sindicats, en la negociació centre de treball a centre de treball, però també negociant lleis. Si avui també podem dir que s'ha derogat la llei de pensions del Partit Popular, també és gràcies al sindicalisme. Si avui tenim una llei de riders que per fi comença a posar fi a la precarietat i l'explotació laboral d'aquest sector, és gràcies al sindicalisme. Si avui tenim un salari mínim de 1.000 euros, quan van començar la reivindicació per un salari mínim allà el 2006, és gràcies al sindicalisme. Si avui no hi ha tanta destrucció d'ocupació com hi va haver l'anterior crisi econòmica amb els ERES que van acomiadar milers i milers de gent, si avui s'ha pogut mantenir molts llocs de treball amb els ERES, és gràcies al sindicalisme. I per tant el sindicalisme té un paper troncal en la millora de les condicions de treball de la gent. I aquest 1 de maig ja està tenint els primers efectes la reforma laboral. Mireu, la contractació indefinida total, des del mes de gener fins al març, la general ha pujat un 80%. Però si aquesta dada és bona, encara n'hi ha una de més bona. La contractació indefinida en les persones joves menors de 30 anys ha pujat un 100%. Si els joves avui tenen més contractes indefinits que el conjunt de la població, per tant, aquella gent que estava en pitjors condicions de treball, és gràcies al sindicalisme. Per tant, un 1 de maig de celebració que el treball sindical serveix, funciona i és el camí. Però al mateix temps, un 1 de maig de reivindicació, perquè ens hem de fer una doble pregunta. Han pujat els preus? Sí. Han pujat els salaris? No. Les empreses estan aplicant una barra lliure a la pujada de preus. I el més insultant, Repsol. Repsol, en un moment que els preus dels carburants estan disparats, ells disparen els seus beneficis empresarials. Per tant, és evident que cal controlar els preus i cal pujar els salaris. Calen clàusules de revisió salarial, perquè on està pujant més el cost és a les famílies, especialment aquelles amb menys ingressos, especialment aquelles que els costa arribar a final de mes, que tant els carburants, els consums elèctrics com els supermercats, els preus són més cars. Per tant, si pugen els preus, han de pujar els salaris. I si Europa pot pujar i pot controlar el tipus d'interès dels bancs, ha de poder controlar els preus de les energètiques i els carburants. Cal limitar els preus perquè hi hagi un veritable repartiment de la riquesa i no passi com sempre, que en situacions de guerres i crisi, qui més guanya són els que més tenen. I per tant, es fa necessària la mobilització per la recuperació del poder adquisitiu. Conveni a conveni i empresa a empresa. I si seguim amb el bloqueig patronal, la mobilització continuarà i cada cop hi haurà més conflictivitat. I si fan de bloqueig, potser el que li haurem de plantejar al govern és que cal indexar per llei
la revisió salarial. Nosaltres apostem per la negociació col·lectiva, però si no tenen les patronals una actitud responsable, nosaltres demanarem el canvi de llei perquè el poder adquisitiu es garanteixi. Estem davant d'un primer debat també ple de desigualtats, no només la salarial, no només les que hem anat situant, sinó desigualtats i desigualtats que es cronifiquen. I el govern de la Generalitat el que cal és una resposta amb més estat del benestar. La resposta a la sanitat no pot ser que la sanitat pública estigui a la UCI. Cal la recuperació de les retallades que es van fer. I a l'educació, la resposta després d'haver aguantat la pandèmia, aula a aula, no pot ser les imposicions del cambrai. Cal diàleg i negociació i també cal la recuperació de les retallades al sector de la sanitat. I cal una renda garantida perquè la gent pugui arribar a final de mes. Per tant, cal no la imposició i els decretazos del govern de la Generalitat, sinó el diàleg social i la negociació, tant en el procés d'interinatge com en la sanitat, en l'educació i en tots els aspectes que fan el mercat de treball. I es fa necessari perquè la millor manera de combatre aquesta crisi econòmica s'ha demostrat que és no rebaixant impostos, sinó més impostos per repartir-los entre tothom. Però aquest 1 de maig no podem defugir la situació al món. Com ja s'ha dit, les guerres i guerres que estem patint. Estem en un moment en què sembla que les guerres poden quedar lluny, però això no és cert. Les guerres les van tindre amb la immigració que va vindre no fa molts anys de Síria, o ara ve d'Ucrània. Nosaltres, les fronteres, són l'espai de trobada per donar la mà a aquelles persones que ho necessiten. Les guerres, la violència, l'únic que fa és engendrar més violència, més guerra i més misèria i més pobresa. I potser penseu que això a nosaltres no ens pot passar. Doncs mireu, parleu amb els vostres avis i us explicaran el que van patir a la Guerra Civil. A l'exili, tota aquella gent que a la postguerra va tindre que migrar dels seus països d'origen i vindre a Catalunya. Això va ser pel feixisme i per la dictadura. Amb una altra cara, a una altra part del món, però ara està passant el mateix. I els totalitarismes i els feixismes el que volen combatre és la democràcia i el progrés de la gent. No conec cap règim totalitari ni cap dictadura que la gent visqui millor que en un estat democràtic. Per tant, la lluita per la democràcia també és la lluita pel benestar de la gent. Quan els feixistes espanyols... Quan els feixistes espanyols, junt amb els feixistes alemanys, junt amb els feixistes italians, bombardejaven els nostres pobles i les nostres ciutats, no era perquè tinguessin un conflicte entre nosaltres, era perquè la Segona República va ser dels moments més potents arreu del globe del món com a referència. Va portar millors condicions de treball a la gent, va portar la fraternitat entre les persones i els pobles de l'estat espanyol, va portar una revolució pedagògica a les escoles, fossin de ciutat o fossin de poble, va portar el dret a vot de totes les dones, va portar milers i milers, quan van vindre milers de brigadistes internacionals a combatre a l'Ebre i a tants llocs de Catalunya, era perquè eren un model de progrés i de benestar. I per tant, la Segona República, penseu per un instant si els feixistes no haguessin guanyat. Seríem dels estats socials i democràtics més potents del món. Si nosaltres tenim menys benestar que França o Alemanya, si en alguns aspectes tenim menys democràcia, no és perquè som pitjors, sinó perquè hem patit 40 anys de feixisme. I aquesta és la realitat. El combat contra el feixisme no es fa amb el discurs de la por de que vindran i guanyaran, com s'ha fet a França o altres llocs. Es fa amb benestar per les persones, especialment per la classe treballadora. Per tant, el nostre compromís, evidentment, amb el poble d'Ucrània, amb el poble de Síria i amb tots els pobles que estan en una situació d'immigració i de guerra. Però el combat contra el feixisme es fa amb polítiques. Es fan polítiques socials, es fan salaris dignes, es fan una vida digna. Si per un moment la humanitat tingués més humanitat, segurament la humanitat viuria molt millor. Un primer de maig de millora de drets
i no dubteu que seguirem per aconseguir-la més. Però un 1 de maig que diu, no a la guerra, sí a la pau i sí a la vida.